Ahir vam estar a punt de poder arribar, o van estar a punt de poder arribar a un acord amb la convocatòria o l'avançament electoral que ens hagués evitat la intervenció de l'autogovern i que hagués donat oportunitat a tots els catalans i les catalanes a expressar el seu vot per confirmar el que està passant o per canviar el govern. I per aquesta incomunicació, aquesta negligència dels dos presidents que no es parlen entre ells, doncs avui ens trobem en aquesta situació, que és una situació, malgrat que alguns ciutadans puguin estar contents, una situació pitjor que la d'ahir. Aquí tot va en funció, jo crec que ara, de dos esferes. Una, de l'esfera internacional, és a dir, dels suports que pugui anar obtenint aquesta República Catalana. Dos, també d'aquesta reacció que sembla que serà, doncs, segurament, amb la línia del que hem anat veient, furibunda per part de l'Estat i que veurem fins on arriba. Però el més important jo crec que està en el pla de Catalunya, que és en fer efectiva aquesta declaració i, per tant, que les institucions catalanes puguin seguir fent la feina que se suposa amb unes institucions d'un Estat que ara ha proclamat ser una república independent. Una jornada de felicitat en la que el poble de Catalunya ha aconseguit un objectiu molt important. Tant pels que eren partidaris d'aconseguir aquest objectiu, que és la independència, la República Catalana, com per aquells que potser avui, això ho han vist com un acte estrany, però que jo crec que amb el temps agrairan que vulguem construir un nou país on no hi hagi corrupció, on es vetlli per les necessitats de la gent i on es respectin totes les idees, totes les cultures, totes les llengües. Jo crec que és una jornada d'acumulació de forces, per tant, és un embat que ha guanyat el poble, i aquest poble ha empès al Parlament, i per tant, entre totes, jo crec que hem parit aquesta República Catalana. Sí que és veritat, i jo crec que ens enganyaríem si no constatéssim que realment aquesta eufòria col·lectiva, no? aquesta victòria col·lectiva, ens fa ser una mica amatents a tot això, a tot aquest embat repressiu que ens vindrà per part de l'Estat, que evidentment entenem que no hi haurà 155 que aturi aquesta força que avui ha conquerit la República.